capellà. Alhora ha puesto la taula. Molt bé, vale, pues la bonica jota de tres en què dos xiques se barallen per Joan, és que val la pena, eh? Pues bueno, avui Joan és l'artista i Núria i Marilú són les acompanyants, les que es barallen per Joan. La jota de tres. Arribat al final d'avui de les camarades, però falta l'alegria de la casa, falta la gotilla de Vinaròs. Quan anem per aquí fora, que normalment sempre la ballem i la toquem, però per supost, és la cançó que vostè no perquè estan molt acostumbrats, però quan sortim fora la que fa aixecar la gent de les cadires aplaudint-nos. I fa poquet van anar a Sant Jaume d'Enveja, m'ho diuen perquè jo estava dolenteta i no vaig poder anar, però va vindre el meu home quan va arribar a casa, este d'aquí que toca és el meu home, doncs ell, i després va vindre un altre i va vindre un altre i van dir, estàvem emocionats, vam... Ah, sí, diu que va disfrutar-ho i va xalar perquè anaven tots. I jo, com em vaig quedar a casa, l'home pobret estava així com un pardalet en les aletes. Doncs se va aixecar, bueno, van tocar la jotilla i la gent
van actuar, me penso que 8 grups, 8 grups o 9, 9 grups. I tot, ja veuré, tot, la gent contenta, aplaudir-los i tot. Però en la Jotilla de Vinaròs se van aixecar tot el públic, tots aplaudint a rabiar. Jo ho dic ara perquè m'ha passat a altres pobles, a Oropesa, me recordo una vegada, tots emocionats, doncs pues, bueno, esta vegada els batoganets, malgrosament jo no estava, però és igual. I això, no sabem vostès la emoció que dona a un vinarosenc que s'aixeca amb la gent i que aplaudisquen una cosa tan nostra com la Jotilla de Vinaròs. Ja que avui és l'última cançó i no volia antes davant perquè fa una miqueta, tota aquesta actuació en general, tota, la dediquem de cor també a una persona que mos va deixar no fa molt. Era de cor de les Camaraes, era una institució les Camaraes, va ser el primer ballador durant molts anys, va ser president ara honorari de les Camaraes. I Pepito, si mos estàs veient, que sé que mos estàs veient i mos estàs escoltant, mos ajudes, mos poses una miqueta d'alegria. Volem un fort aplaudiment per Pepito, lo moïno, per de cor de les Camaraes de Vinaròs. Pues bueno, tot això està dedicat en part a ell i en part a tots vostès que tant gràcies que mos han estat escoltant i seguint això. En ara, en alegria, la Jotilla de Vinaròs. A veure com la feu, que avui està dedicat a algú molt especial, eh? Vull veure aquestes cametes a l'aire, aquesta alegria a la cara, que totes sou tan guapes i guapos. Guapo un, eh? Valent. Ell valent, eh? El Joan valent. Vale, la Jotilla. Thank you.
nostres desitgem molt bon espectre i esperem que aquesta actuació de les camarades us hagi agradat. Gràcies per tot i bona nit. La foto, les ametes voleu pujar per les fotos, nosaltres, en tots? Voleu pujar? Però on anem? I les balladores jovenetes per on farem? Vale, va, pues anem molt a fer una foto. Este pequeño el día de la acción. Ahora esto última cuna de tortuga me suena. No, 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 no,